El programa Connecta, organitzat pel Diari Menorca i el Grup Serra, amb el suport de CaixaBank, ha iniciat el seu recorregut a Menorca en un acte celebrat al centre BIT de Alaior. Es tracta d'un concurs de projectes innovadors adreçat als diversos emprenedors i als alumnes d'FP i batxillerat. S'han previst premis a les millors idees de negoci en quatre sectors: el turisme i les tecnologies, l'economia del mar o l'economia blava, la biotecnologia i les indústries creatives. El termini per presentar propostes acaba el proper 7 de maig. La identitat dels premiats es donarà a conèixer el 14 de juny. Associació